estic acabant d'avivar la brasa, però avui no faré ni carn ni peix. El protagonista d'avui és l'all porro. Bé, doncs, posem els porros a la brasa, procurant que no es capiguin els 8. La brasa sempre ens dona un caliu diferent, és com un caliu de foc directe, però que no acaba de ser flama, no? Però ens dona també aquest toc fumat, no? De sabor, sabor o aroma de brasa, que és tan peculiar. Llavors, este pas sí que ho podríem fer al forn, però si el podem fer a la brasa, millor que millor. Va, se m'escapa. Ho posarem 20 minutets i als 10 minutets o així li donarem la volta. Els porros els tenim ja ben rostidets. Ara sí, ja retiro la brasa. I anem a fer un saltejadet. Un gra d'all, que ja el tinc pelat, lo tallaré a microbrunesa, ben petitet, ben petitet, ben petitet. Ja el tenim. Tenim l'all porro, l'all i la ceba d'escaló, que es diu, o l'escalunya. És molt típic a França, però sabeu per què? Perquè els creuats la van trobar a la ciutat d'Escaló i d'allà la van portar cap a França. I allí es va cultivar i es va començar a enfortir. Sí que és veritat que avui en dia ja sabem que totes les cebes venen de Pèrsia, però en aquell moment se va pensar que venia d'Escaló. Llavors, d'aquí el nom, d'escalunya. Ho posem tot en un pot. I un bon reget d'oli d'oliva. Els francesos, potser ho farien amb mantega, però nosaltres ho fem amb oli d'oliva. Ho suem 5 minutets a foc baix. I mentrestant anem a tallar uns xampinyons que ja tinc nets. Mireu, aquí tinc xampinyons i també tinc ceps. Els ceps els faré servir més tard. Sí que és veritat que el xampinyó potser no és tan noble com el cep, però ens donarà un sabor superpotent i a més té molt d'umami. Lo tallarem ben finet, ben finet, ben finet per a fer una microbrunesa. Mireu, quan tenim les làmines ben finetes, les fem, mireu, fem bastonets, i de cada bastonet, quadradets. I així amb tots. Tot això cap a dins. Això ja hem passat 5 minutets. Integrem i aquí li posarem un aromatitzant molt mediterrani. Bé, no un, dos. Posem farigola o timó i sàlvia. Les dues venen de la família de la menta. Però en aquest cas la sàlvia, el seu nom, el nom de sàlvia, té la mateixa arrel que salut, perquè els romans ja sabien que era una planta molt saludable. A més,
La sàlvia porta càmfora, que és allò que posaven als armaris les iaies per a que les arnes no es mengessin la roba. Doncs això ho porta la sàlvia. Ara farem un nuset, farem un pom i ho posarem dins per aromatitzar tot el conjunt. Tinc aquí un filet. Ho deixem suar 10 minutets més, que agafi tot l'aroma de les herbes. Bé, això que s'ha dit de la càmfora, sabeu que la càmfora és verinosa. No podríem consumir allò que es posava als armaris. Se n'aporta molt poqueta la sàlvia. Però tampoc és recomanable menjar molta quantitat de sàlvia. Llavors, hem d'anar en compte, una amanida de sàlvia no la farem. La posarem només per aromatitzar. 10 minutets aquí. Ara anem a fer una salseta per a napar el que són els nostres protagonistes d'avui. Com ho fem, això? Parts iguals de farina i mantega. Primer posem la mantega, deixem que es fongui una mica. I quan poso farina i mantega i estic fent un plat salat, ja sabeu més o menys per on vaig, no? Doncs sí, anem a fer una mena de bechamel, però que no es ben bé una bechamel, perquè no porta llet. Portarà un caldo, un brou, en aquest cas un brou de gallina. Llavors, en això se li diu velouté. Mantega desfeta, afegim farina i remenem. Deixem que es cogui bé la farina, a foc suau, que no se mos cremi. Ara el brou, en lloc d'afegir-lo a la roux, que ja la tenim feta, l'afegirem al sofregidet. Els xampinyons amb la cebeta i l'all, i deixarem un minutet. La velouté té este nom perquè quan està ja cuita i ja està acabada, té una textura vellutada, com si fos vellut. Ara, això ja ho tenim bullint, retirem del foc i descartem el pom aromàtic que havíem posat. Això fora. I ara sí, anem a acabar la velouté. Tenim el roux, que ja s'ha cuit bé, aquests 10 minutets. I com que ho hem tallat tot ben xocotet, ben xocotet, ben xocotet, podem afegir-ho directament, veieu? D'aquesta manera, el caldo ja porta tot l'aroma que teníem al primer pot, i ara, amb la farina i la mantega, el que fem és espessir-ho fins a obtenir una salseta. Deixem el foc. Salpebrarem, també. Deixem que vagi a coent, fins que tinguéssim aquesta textura per a napar, aquesta textura avellutada. Veieu? Aquesta és la textura que busquem. És com si fos una bechamel, però en aquests trossets de bolet. I amb caldo, en lloc de llet. Retirem del foc i reservem. Ara anem a tallar a daus bull negre. Hi ha qui li diu paltruc, hi ha qui li diu botifarra, botifarra negra. El que farem serà tallar-ho a daus. Oh, quin bo! Bé, primer li traurem la pell. I ho tallarem a daus d'un per un, una coseta així, allò que es trobi.
I ara sí, tallem los ceps. Se'm perdia un. Farem el mateix, ho tallarem a daus d'una mida així, un per un. Una cosa grosseta, que es trobi, també. Quina oloreta que fan los ceps. Reservem. I posem una cassola al foc. Una cassola no, una paella. Anem posant la paella tota marxa, perquè ara hem de saltejar. I l'últim ingredient d'este saltejat, que porta bull, porta ceps, és això d'aquí. Mireu, necessitarem tres fulletes. Una, dos i tres. D'aquest ingredient, que abans se trobava moltíssim, però cada vegada menys. La veritat és que és un ingredient molt divertit, perquè és... Bueno, hi ha gent que el coneix per all silvestre, però no és ben bé l'all silvestre. Se li diu all de bruixa o all d'os. I té un gust d'all, però ens aporta frescor, és molt fresc. I són aquestes fulles, que no ho diries mai, que això pot tindre aquest gust a all, no? És veritat que a vegades nosaltres fem servir productes una mica estranys. Sí que no cal posar-hi això, podeu posar el que vulguéssiu. Però si aneu al mercat i ho demaneu, potser els productors comencen a pensar «Ai, doncs no és tan difícil de trobar, ho buscaré, ho portaré al mercat i ho podrà comprar tothom». A poc tornarem a tindre aquest producte que és tan nostre, no? Què fem amb això? Ho tallarem a xifonada, és a dir, així, ben grosset, també que es trobi, eh? El que sí que és important és coure'l, perquè si no és una miqueta indigest. Llavors, una vegada tenim la paella ben calenta, afegim un raiget d'oli i ja podem posar els bolets, el bull i l'all. Això ho tenim aquí, dos minutets i llest. Quan veiem que comença a caramelitzar, ho desglaçarem amb vi ranci i una miqueta de vinagre de vi blanc aromatitzat amb fruits vermells. Un raiget de cada un. Retirem del foc i reservem. Ara sí que ja entren en joc els protagonistes d'avui. El que hem de fer és treure la part negra dels porros, com si fossin calçots. Si se us queda aquesta part d'aquí, que a vegades quan ho netegem ja s'arrenca sola, si no, la talleu una miqueta. Més que res perquè hi ha gent que no li agrada veure-ho, però això està bo igual i s'ho podeu menjar. Boníssim. Cap a dintre. Doncs... anem acabant. Posem els nostres protagonistes d'avui, que normalment l'all porro sempre el deixem per als caldos o com a molt per una bichisua, però sí que és veritat que cada vegada més el porro ha demostrat que pot ser un protagonista en tota regla, i avui ho és. Un apem amb la veloté.
i li posem per damunt este saltejadet que han fet. Tan i tan bo. I ara sí, jo vaig a tastar-ho. Mireu, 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 mireu. Que tendre mos ha quedat l'all porro a la brasa, eh? Veleta de Romer.